La noieta dels llumins. Feia un fred terrible. Nevava i gairebé ja era fosc. Era l'última nit de l'anyada, la nit de Cap d'Any. Enmig del fred i de la fosca, una pobra noieta amb cap nu i peu descalç anava carrers enllà. Cert que quan eixí de casa duia xineles, però de què li servien? Eren unes xineles molt grosses. La seva mare les havia portades fins aleshores de tan grosses que eren. I la noieta les va perdre quan s'afanyava a travessar el carrer fugint de dos carros que corrien com esperitats. Una de les xineles ja no es veia enlloc i un minyó que passava havia agafat l'altra i fugí corrents. Digué que la faria servir de bressol quan tingués mainada. Així doncs, la noieta hagué d'anar amb els pauets descalços i els tenia morats i rojos de fred. Portava uns quants llumins en un vell davantal i una capsa a la mà. Ningú no li n'havia comprat cap en tot el dia. Ningú no li havia donat ni 5 cèntims. Famolenca i tremolosa, anava carrers enllà, cosa feble i petita, veritable imatge de la misèria. Els borrallons de neu li queien damunt del llarg cabell ros, que se li arrissava tan gentilment a la nuca, però llavors no hi pensava pas. Llums resplendien a totes les finestres i se sentia una temptadora flaire d'oca rostida, perquè era la nit de Cap d'Any. Sí, era això el que pensava. S'assegué en un racó que formaven dues cases, una de les quals sortia més que l'altra, i allí s'arrupí. Havia plegat els peus sota d'ella, però cada vegada tenia més fred. No gosava anar a casa, perquè no havia venut cap llumí ni guanyat 5 cèntims. El pare li pagaria, i a casa també feia fred. Damunt d'ells no tenien sinó el sostre, a través del qual el vent xiulava, per bé que havien tapat les esquerdes més grosses amb palla i parracs de roba vella. Tenia les mans gairebé ertes. Ai, un petit llumí la consolaria més. Si gosés treure'n només un de la capsa, encendre'l, fregant-lo a la paret i escalfar-se els dits. N'agafà un. Com guspirejar i com cremar! Era una flama calenta, brillant, com la d'una petita candela, quan hi posà les mans damunt. Era una llumeneta meravellosa i semblà talment a la noieta que s'estava asseguda davant d'una gran estufa de ferro amb polits peus de llautó i ornaments, també de llautó brunyit. Com s'alçava el foc i com escalfava! Però què era allò? La noieta ja allargava també els peus per escalfar-se'ls quan, heus ací, que s'apagà la flameta. L'estufa s'esvaí i no li quedaren a la mà sinó les romanalles del llumí cremat. N'encengué un altre a la paret. Cremà i resplendí, i a l'indret de la paret on tocava la claror, la pedra esdevenia transparent com un vel. Podia veure ben bé el que hi havia dins de la casa. Hi havia unes tovalles blanques a la taula, que era guarnida amb plats de porcellana lluent, i se sentia una dolça flaire d'oca rostida, farcida amb pomes i prunes. I el que va plaure més que tota la noieta fou que l'oca se'l tironà fora de la plàtera i, amb un ganivet i una forquilla de clavats al pit, avançà, balancejant-se trespol enllà, dret cap a ella. Però en aquell moment el llumí s'apagà i només es veia la paret gruixuda i freda. Encengué, doncs, un altre llumí i llavors es veié asseguda sota el vell arbre de Nadal. Era més gros i més guarnit encara que el que havia vist per les portes de vidre del ric mercader. Les verdes branques eren il·luminades amb milers de candeles enceses i unes figures pintades de colors vius, com les que es veuen pels aparadors, s'inclinaven mirant-la. La noieta allargà les mans cap a elles i el llumí s'apagà. Les candeles de Nadal s'enlairaren amunt, amunt, fins que no foren sinó estrelles,
una d'elles caigué i hi deixà al seu darrere una llarga cua ardent. «Ara es deu morir algú», digué la noieta, car la seva àvia, l'única persona que havia estat bona amb ella i ja era morta, li havia dit que quan cau una estrella és que una ànima entra al cel. Va fregar un altre llumí a la paret. S'encengué de seguida i dins la seva resplendor hi havia la velleta, brillant, enlluernadora i també amable i gentil. «Àvia!», cridà la noieta. «Oh, deixa'm venir amb tu. Prou sé que te n'aniràs quan el llumí s'apagui. Et fondràs com l'estufa encesa, com la vella oca rostida i el gros esplèndid arbre de Nadal». I encengué de pressa tota la capsa de llumins, perquè no volia deixar marxar la seva àvia. Els llumins cremaven amb tanta resplendor que hauríeu dit que era de dia, i l'àvia, velleta, no havia semblat mai tan bonica ni tan alta. Agafà la noieta a coll i volà amb ella, voltada de llum i de joia, amunt, molt amunt, i ja no hi havia fred, ni fam, ni tristesa, perquè estaven amb Nostre Senyor. Però al racó d'aquelles cases, a l'alba freda, la noieta encara estava asseguda, amb les galtes vermelles i un somriure als llavis. Havia mort glaçada, l'última nit de l'any. El sol d'any nou brillava damunt el seu cosset. La menuda seia tota erta, aguantant els llumins, dels quals tota una capsa eren cremats. «Deu haver provat d'escalfar-se», digué algú. Però ningú no sabé les belles coses que havia vist, ni en quina glòria havia entrat amb la seva àvia en el joiós any nou.